Hola, bona nit. Soc Joan Saura. Se m'han caigut les cintes. Bé, això és l'arxiu del Polònia. En aquesta prestatgeria hi ha els millors gags del programa. La resta són vídeos de les comissaries dels Mossos. És broma. No. Bé, a mi m'agrada molt passejar per aquí. Fixeu-vos, estan ordenades per mesos. Bé, estaven. Mira, el mes de setembre. Ostres, que fort. En aquella època, en Pasqual encara era president, el Clos encara no era ministre i encara demanàvem el traspàs de l'aeroport. Com ha canviat tot, eh? Recordo que per aquella època jo estava de precampanya electoral. Érem l'única llista paritària de debò. Tan paritària que al final els electors ens van posar a parir i no va anar a votar ningú. Bé, però aquesta és una altra història. Ei, nano, posa'm aquesta cinta, que tinc ganes de recordar-ho. ¿Se acuerdan de mí? Soy Bono, José Bono. Seguro que me echaban de menos. Y es que, fíjense ustedes qué cosas, yo no aparecía en el programa desde el mes de octubre, cuando ZP me propuso la candidatura a la alcaldía de Madrid, y yo, ni corto ni perezoso, le dije que creía que haría mejor papel Miguel Sebastián. En fin, disculpen, pero es que yo en realidad soy un ciudadano de a pie que no busca protagonismo alguno. Aquí té els gags del mes d'octubre. Hi ha la Letícia embarassada, Convergència segrestant un autobús, Ángel Aceves fent de Bruce Lee. ¿Pero cómo? ¿Y yo no salgo? Usted dijo que no quería protagonismo. Vamos a ver. La lealtad a un superior es un valor que me inculcó mi padre, que era... falangista. Vale. Y eso no es cosa de broma. Así que, si hoy en día yo todavía fuera ministro y usted un simple soldado raso, ahora mismo le metía en el calabozo. Hombre, si usted... ¡Anda! Ponga un gag mío. Habráse visto... Escolta'm, nano, això com ho teniu organitzat? Deu ser cosa del tripartit, no? Perquè és un caos total. Quina cinta busca? Un gag del dia que vàrem guanyar les eleccions, però les esquerres ens van fer fora i ens van deixar ben tirats. Això és el novembre i la cinta és aquí. Ja el recordo, és aquell que estàveu tan desesperats que volíeu muntar un negoci, oi? Vol que el posi? No, vull destruir-la. Guapo! Gràcies. Calla! Aquesta cançó se't posa al cap i ja no pots deixar de cantar-la. Ai, perdó. Bé, ara veurem el que va passar el mes de desembre. Un mes on va morir en Pinochet, on en Saura el van fer conseller d'Interior i a mi em van fer vicepresident. I per cap d'any van fer un musical, on cantàvem una cançó que ara mateix no cantaré perquè es veu que s'enganxa. 2007... Merda! Ja me l'has enganxat. Que Catalunya no faci un pet. Oiga, mi querido imbécil, ¿tiene algún vídeo donde se vea lo buen líder que soy, el carisma que tengo y mi atractivo sin par? No. Pues, hombre, alguno con mis mejores discursos o mis frases más célebres. No. Pero si está hablando por el Messenger, si no está buscando lo que le pido. Perquè ja m'ho sé, de vostè només tinc gags en què parla d'ETA. Hombre, porque es el tema que más preocupa a los españoles después de la Pantoja, claro está. Venga, ponlo, venga, ponlo, póntelo, pónselo, venga, ponlo. Sí, ponlo, sí. Aquestes són les cintes del mes de març.
Hi ha gags sobre Batasuna, sobre les manifestacions del PP i debut al Cuní. Té, toca fer la presentació. Bueno, aquests gags estan molt bé. Però són molt millors els especials del meu concert de Verges, que encara me'n queden, i valen molt més la pena que qualsevol actuació, no sé, d'aquests senyors grans, del Serrat i el Sabina, que aquí ens muermos també. Mira, què estaves fent? No, res, cantava. Assassins, mireu els gags de zero. Señor presidente. Hola, majo. Quina sort que hagi vingut. Hay que decidir qué gags del mes de abril ponemos, pero no hay nadie para decidir. Apoyaré los gags del mes de abril que aprueben los telespectadores de Polonia. No, si aquí no n'hi ha de telespectadors. Solo quiero que me diga... Es más, dentro de un año los gags de Polonia serán mucho mejor que los de ahora. No, si els d'ara ja estan molt bé. Solo quiero que me diga... Además, prometo que en el mes de septiembre traspasaré Polonia a un nuevo plato. Usted siempre hace lo mismo, ¿no? Pofi. Pues ja decideixo jo, no pateixi. Vale. Oye, porque... ¿retirar las tropas de Polonia? Ah, bueno, claro, primero tendría que haberlas mandado, ¿no? Clar. Ya. Adiós, colitas. Adiós, presidente. Tu, xaval, escolta, on són les cintes del mes de maig que he d'inaugurar? Presentar, no inaugurar. Personal. Aquí. Doncs mira, aquesta Què fa? queda inaugurada, no? Pari. I aquesta també. Que tallo. Que t'inauguro. T'inauguro. Inaugurada. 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 I aquesta també. Ai, se'm cau. A torno a inaugurar. Mira com inauguro. Mira. Aquesta inaugurada. Mire, este es el gag en que la familia real se va de campamentos. Sí, este era buenísimo. Sí, como suena esta voz, la gente se pensaba que el gag estaba censurado, porque lo que en realidad quería era irse. De campamentos. Lo pongo. Ni se te ocurra, pon algo de ZP o de Rajoy. O no, mejor el del Cuní diciendo... ¡Bravo! Es que me parto. Catalans, ara veurem els gangs. No, gangs no. Perdó, tornem. Catalins. No, perdó, un altre. Catalans. Lance Armstrong. És un xist. Hola, pajarit sense cola. Catalans, ara veurem un resum, que és com fer un suc de taronja 2 cops. Resum. Tornem-hi llur a ell. Catalans. Juliol. Va, posa-la, llur la cinta.